Fenda Cegis. Fenda Cegis. Fenda Cegis. I de Rosa Conde. Bra, bra, bra. Es va encarregar al llit, literalment. Bra, bra, bra. Vigila, perquè si li agafes el gust a fer de dona, això després no té marxa enrere. No, a mi m'agrada, eh? T'agrada, no? Sí, sí, sí. Hi ha un moment, per exemple, el Jesús Ben, que faig de la Carmen Martínez Bordiu. Veus? Que era un personatge que era complicat. I que surto i haig de caminar, o sigui, amb l'estil així, que m'estic desfent els bessons directament, que haig d'anar al massagista, perquè és un horror. Però sí, sí, està... O sigui, que la sabata de taló la domines. Sí, home, imagina't les plataformes que portàvem amb la Pantoja de Puerto Rico. Era... No, això... Hi ha una... Perdó per l'horari, però hi ha una hòstia, perquè és amb totes les lletres. O sigui, hi ha una batacada baixant de la taula del Cròniques amb la Pantoja de Puerto Rico, que menjo el terra directament, que se'm va doblar la plataforma que portava. Bueno, antològica. Antològica. Tinc els turmells ja com no sé, com Messi o com Ozil. Els actors d'avui, com el senyor Latre, reben regals també al teatre, als camerinos, com si fossis Arturo Fernández, per entendre'ns. Mira, xatín. Hi ha alguna cosa, algun obsequi? Les fans deixen algun present? En això tenim molta sort, perquè... A Jesús li tiraven calces. Què fas amb les calces? Home, regalar-li's a la teva xicota. Clar, però clar, imagina't les calces a Ubrique. Moltes vegades... Les de cuello alto. Eren les de Bridget Jones, eh? Qué pedazo de bragas. Doncs saben de la meva afició al món del vi i moltes vegades em porten vi, que és meravellós, és meravellós. És un regal molt útil, eh? Home, que per això et dic què fas amb les calces, amb el vi te'l veus i és fantàstic. Poca conya. És fantàstic. Aleshores, confirmem que fins quin dia hi haurà... Hem prorrogat, tenim la sort que la gent està acudint al Coliseum, que s'ho està passant de meravella, i prorroguem fins al 18 de juny. 18 de juny. 18 de juny. I després te'n vas cap a Madrid, crec. I després ens n'anem a Madrid, al Haagen-Dazs Calderón. Que és també un repte, eh? I a Madrid pots passar-t'hi 6 mesos, perquè la gent a Madrid no ho deixa mai. No, no, és una passada. El teatre és espectacular. És una passada, és una passada, i en tinc moltes ganes, eh? Tinc moltes ganes de veure quin és el xup-xup que fa Madrid, perquè crec que ens ho passarem molt bé, entre d'altres ciutats que seguim girant. Portem des del febrer, i si tot va bé i Zapatero ens deixa, girarem fins a pràcticament de moment les eleccions del març del 2012, amb la qual cosa tenim gira llarga i hauré de menjar, perquè si no em quedaré com, no sé... Amb tirilles. Ara et deixaria la teva filla un caset, que soc de caset jo encara, amb les veus enregistrades dels personatges. Perquè no s'oblidin. Ell és molt d'iPad, el món iPad, però... Però sí, sí, el caset és... Ara té un micròfon que va allà picant, també, però encara l'ha de fer servir. Però els hi deixo. I a la poca que pugui, me l'emporto amb mi. Perquè crec que és una cosa molt bonica de recordar. Ara, en 5 anys, ja tenen... Consciència. Ja tenen consciència i ja se'n recorden de segons quines coses. I que vinguis al teatre i que vegin tot aquell... És un món molt maco, el món de la televisió. Jo sempre dic que no sé si estudiarà o no estudiarà o no sé què farà, però tenim la sort que vivim en un món en què els podem ajudar i introduir-los en un món que és màgic. I que s'ho passarà bé. I que s'ho passarà molt bé. I que si està atenta... Clar que sí. Agafarà moltes coses. A currar com la que més, eh? Això. Però això és bàsic. Però és un món meravellós. Moltíssimes gràcies per tot. Home, sisplau, ha estat un plaer. Felicitats. De veritat. I ens veurem aviat. Gràcies. Gràcies per tot. Fora aplaudiment pel senyor Latre. Tornem de seguida, després de la publicitat. 4 minuts. Fins ara mateix.